recomanacions literàries dels nostres oients. Doncs donem pas a la secció de recomanacions dels nostres oients. Aquesta és una secció en la qual vosaltres, estimats oients, podeu fer recomanacions sobre llibres que heu llegit o sobre algun autor, l'obra de la qual us agradi i vulgueu parlar-ne en el programa. Si aquest és el cas, si voleu compartir les vostres lectures, teniu obert el micro de Ràdio Castellterçol. Ens podeu enviar una proposta al correu electrònic del programa a llegim107@gmail.com llegim107@gmail.com i de seguida us respondré i trobarem la manera de fer possible la vostra participació, que pot ser presencial a l'emissora, per videoconferència o també ens podeu enviar una gravació. En parlem quan vulgueu. I avui hem convidat a un oient i col·laborador també de molts programes de Ràdio Castellterçol. Avui tenim amb nosaltres en Jordi Sagrera, vilatà de Castellterçol, que ens proposarà una bona lectura. Molt bona tarda, Jordi. Com estàs? Bona tarda, Pilar. Estic, com sempre, la mar de bé. Sí, encantat d'estar aquí a la ràdio. I tant, com a casa ja. Com a casa. En Jordi Sagrera em consta que és molt bon lector, un autèntic devora llibres, pintor d'ofici, ara està jubilat, però segueix tremendament ocupat com a activista a diferents entitats del poble. Amb tot, té temps sempre per llegir, oi? De vegades ja va ben just actualment, però sí, estem amb això. Més és tot un privilegi poder arribar a casa i dir, mira, em puc dedicar una estona a llegir? Això no té preu. Això és fantàstic, fantàstic, sí. També ets un assidu participant a les tertúlies del Club de Lectura de Castellterçol. Sí. I permetem que recordi que en Jordi Sagrera va ser un dels impulsors d'aquest programa, que hi va participar a la primera temporada i parlem ja, jo crec, de l'any 2018, més o menys, no? Com passen els anys! Passen! Que vells que ens fem! No, home, no, això no. Tu, Pilar, no, tu sempre jove. No, home, no. Quants llibres llegeixes al mes, Jordi? Ui, és que ara estic molt liat i com a molt em puc llegir un parell, dos i mig, però per normal llegia uns 4 o 5, sí. Sí, ja ho veig, ja. I avui ens has portat un llibre. Ens vols parlar d'un llibre bastant singular. Sí, és un llibre que ja veureu quan us el presenti. És una mica fora de sèrie, vull dir, no és ni de novel·la negra ni és de res de tot això. És un llibre d'una biografia d'una llibreria molt emblemàtica que hi havia a Barcelona. Dic hi havia perquè ara ja no hi és. Ja a les circumstàncies ja sortirà de manera que ho fem al temps. És, de fet, una llibreria on ha passat de tot. Han vengut llibres de primera mà, de segona, han passat quantitat de gent, molt de tot tipus, diria, des d'arquitectes, advocats, artistes, cuiners, professionals de tot tipus. I anècdotes n'hi ha dintre d'aquest llibre. Vull dir que és molt planer de llegir. Us asseguro que si el podeu llegir ho passareu molt bé, perquè d'anècdotes n'hi ha moltíssimes. Ja veureu el per què. El llibre en qüestió és La Canuda. Això és una llibreria... És una antiga llibreria, La Canuda, que és el comerç del llibre vell. A Barcelona. És a Barcelona. Estava al carrer Canuda. Era a Barcelona. Llavors, he pensat que era molt original passar una història, una biografia que era d'una llibreria. Penso que pot ser molt interessant. Què hi trobarem? Què hi trobarem? Vull dir, el que podem dir és que aquesta llibreria va estar fundada a principis de segle passat. De fet, diria que
que la llibreria aquesta es va fundar el 1880 i alguna cosa, però el senyor en concret que... Mira, el que puc fer primer és presentar-vos el que és el llibre. I és La Canuda, el comerç del llibre vell, escrit per el Manuel Llanàs, converses amb el Santi Mallofré. Santi Mallofré era el fill, o és el fill del fundador de la llibreria Canuda. L'editorial és la Coma Negra i aquest llibre es va editar l'any 2020. És un llibre de molt fàcil lectura que té 221 pàgines, però no us penseu, de vegades sembla, 221 pàgines pot ser una mica totxo. Doncs no, que va. Us asseguro que és d'una lectura molt i molt planera, Perquè és molt agradable l'edició que han fet. Veig que moltíssim. La coberta és com d'un llibre antic. És un llibre antic, el paper és molt agradable al tacte, la lletra és d'unes certes dimensions per la gent com ara jo, que anem amb ulleres, sempre s'agraeix. I després, a part de tot això, tot el que hi ha dintre, que és una autèntica meravella. Podria començar com el fundador, que és en Ramon Mallofré, que aquest senyor va néixer a Vic, però de molt petit es va quedar sense el pare. Llavors la mare, eren uns moments molt difícils, se'n va anar a viure a Barcelona. Però què va passar? Que aquesta senyora, en molt poc temps, quan ja t'ho diré demà, l'autor... El Santi o el pare? No, el seu pare, el Ramon. El Ramon. El Ramon el varen tindre de portar a un orfenat, una casa de beneficència que hi havia a Barcelona. O sigui que de molt petit ja va estar allà dintre tancat. Vol dir que es va tindre de buscar molt la vida. Als 14 anys, quan ja el varen treure d'allà, es va tindre de buscar la vida del tot. Com ho va fer-ho ell? Ho va fer de la següent manera. Va agafar i es va dedicar a anar a vendre llibres a les terrasses de cafeteries que hi havia per allà a la Rambla de Barcelona. I ell tot això va veure que funcionava força bé. I què va fer? Va anar aconseguint llibres, perquè ell estrictament el que feia era aconseguir llibres d'on fos. I com va veure que el negoci funcionava, es va dedicar a anar a vendre llibres al mercat de Santa Madrona, que antigament també s'hi venien llibres. I va anar tirant endavant, fins que avançant va anar ja al mercat de Sant Antoni. O sigui, anava a molt millor. Amb el temps va trobar que estava a la venda la llibreria Cervantes, que aquesta ja era una llibreria d'anys. I ell el que va fer, la va comprar, perquè diu, és que ja no sé on posar els llibres, perquè amb tot això ell va tindre de comprar ja un magatzem, perquè ja no sabia on posar els llibres. Perquè estem parlant sempre de llibres de vell, de segona mà. Sempre de llibres de vell. Però és que ja n'hi havia moltíssims. I el que va fer va ser comprar un magatzem al carrer Joaquim Costa, però és que ja no li cabia. Llavors va ser quan va anar aquí al carrer Tallers, que era on hi havia la llibreria Cervantes. Aquí ja va ser fantàstic, perquè tot això el que va comportar que estava molt a prop de universitat. I què passava a aquelles èpoques? Estem parlant dels anys 30, Aquelles èpoques, a l'estar molt a prop de la universitat, els llibres es repetien amb els cursos, no? Cada curs no es canviava de llibre. Llavors, què passa? Que era un negoci segur tot el que eren llibres de sobre del tema d'universitat. I, bueno, aquí ja va anar passant el temps. Entremig va passar la guerra i ell se'n va anar sortint, Déu-n'hi-do. Vull dir, sí, vull dir, va ser un home amb una empenta impressionant. A partir d'aquí, el que va fer, va veure que hi havia un lloc que encara era millor, i era el carrer Canudes, el carrer Canudes número 4,
hi havia una llibreria, que ja era llibreria, era La Canuda. I heus aquí el nom que dona el llibre aquest en qüestió. Molt bé. És que el que és interessant d'aquí és que, esclar, a partir d'aquí, aquí surten totes les anècdotes de lo que era la compra-venta de tots els personatges. Una cosa importantíssima que tenia La Canuda era que a sobre mateix de la botiga hi havia l'Ateneu Barcelonès. Què comportava això? Comportava que hi anés tot el món intel·lectual de Barcelona i fora de Barcelona. I, escolta, aquest home... Hi havia una concurrència de lectors moltíssim. Impressionant. Penseu que hi ha un apartat del llibre que explica una part de gent que hi podria haver anat o que hi anava, i penseu que tot eren noms, però noms amb molta ressonància. Vull dir que no era qualsevol. Era una botiga que hi anava tothom, però que el fet d'estar al lloc on estava i que ell era un emprenedor impressionant va aconseguir tindre clients que llavors, si convé, puc dir uns quants noms. Vull dir... També algun al cap? Bueno, és que hi ha periodistes i, no sé, hi havia el Rafael Alberti, el Mario Soares... Era gent molt coneguda. I anaven, no sé, hi havia els còmics que hi havia d'època, que estaven molt, el pare de la Mari Sampere, el Cassen, el Gila, un de molt més actual era el Pepe Rubianes. Tots aquests eren assidus. Llavors hi havia, no sé, periodistes amb renom, el Sempronio, el Néstor Luján, no sé, hi havia molt. Però... Clar, tot el ventall, des d'abans de la guerra fins que va tancar. Clar. Sí. Llavors el que trobaven tota aquesta sèrie d'aquesta gent intel·lectual és que allà hi trobaven realment de tot. Molt bé. I després, a part d'això, ja pot vindre totes les anècdotes d'ell anant a comprar llibres, perquè ell que feia més o menys era buidar, però no buidava pisos com feien els dels encants, els antiquaris, gitanos, els antiquaris. Ell anava estrictament pels llibres. I, esclar, a aquelles èpoques es trobaven llibres autèntiques joies. Es trobava de tot, perquè aquest moment, ja havent acabat la guerra, el que es venia més eren les novel·les tipus Corintellado o de westerns i això, que era el que la gent llegia més. És lògic que fos així, però entremig sí que anava a buidar algunes llibreries importants. Sobretot explica anècdotes d'anar a pisos que es havia mort algú. Però anava allà i buidava, potser treia mils de llibres. Però hi havia llocs que es veu que la futura vídua es veu que tenia pressa i alguna vegada es havia trobat que entraven els de la funerària i ells a mirar, uns perquè s'emportaven el difunt i ell per anar a mirar els llibres també per treure'ls. Déu-n'hi-do. I tot això, ho trobem tot això en el llibre. Tot és aquí, però tot és molt divertidíssim. Però divertidíssim. Molt bé. Tu hi havies anat, suposo, a la Canuda. I tant. Com la recordes? Amb aquella olor de resclosit i els prestatges a tope? No sé per què, però ja ententava molt. Perquè, a més, aquest home el que feia era posava uns aparadors, tenia molta gràcia, era un gran negociant, sabia molt bé el que es feia. A l'aparador sempre posava llibres molt llaminers. I així és que entraves, jo recordo, hi havia com un taulell gros i a sobre hi havia piles de llibres i ja et tentava, però és que llavors la tentació total era que entraves i començaves a veure unes prestatgeries, no sé, però potser feien 5 o 6 metres d'alçada, però estava tapeït de llibres de dalt a baix, vull dir, això ho recordo perfectament. I tota la gent,
Tu, Pilar, estic segur que... Bueno, no ho sé, potser no, però estic segur que l'havies vist, aquesta llibreria. I tant. El que no recordava és, o no recordo ara, a quin any es va tancar? Sí, ho tinc apuntat. Em sembla que va ser l'any 13. L'any 13 d'aquest any, el 2013. El 2013, Sí, mira, el 23 de novembre, que es veu que va ser la despedida, la gent gairebé a dintre plorant, i quan va tancar, quan va baixar la persiana i va posar el candau, la gent aplaudint, i això, i llavors es veu que alguns dies hi tornava, diu que no ho va voler, perquè, esclar, ho va tindre de buidar tot. Sabeu per què va tindre de tancar? Em puc imaginar com moltes botigues de Barcelona, potser, no? Exactament, va ser pels lloguers. Pels lloguers. Perquè ell, aquesta botiga, esclar, ell pagava 900 euros de lloguer, però de cop i volta li varen posar 15.000. Diu, esclar, amb 15.000, amb el preu que venia ell als llibres, perquè deixem-nos de punyetes, remenava a milers d'euros. Però, esclar, ell comprava, no li regalaven. No li regalaven. A més, una de les coses que l'acreditava molt amb ell era que era el bon tracte amb la gent, perquè el que feia era anar, donava molt bon preu per dintre el que cabia, que tenia de saber-ne molt, perquè el cas és que, esclar, amb les llibreries de vegades pots trobar que hi ha, per dir quelcom, jo què sé, 2 o 3.000 llibres i potser n'hi ha 3 o 4 que valguin la pena. Llavors ell tenia de fer el cap mas amb això i amb això ell tenia de fer el negoci. Però bueno, quan arribaven a la botiga ell ho posava tot molt ben posat. Bueno, penseu que tenia un equip importantíssim de gent, a l'hora de catalogar-ho i tot. Oi, és que hi ha tantes coses. Bueno, deixem-les pels lectors. Sí, perquè ara ja... De debò, no, però és que us estic dient una mínima part. Una mínima. Mira'm una cosa, a qui li pot agradar aquest llibre? És que jo penso... A persones com tu, que ho recorden haver-hi anat, però potser els joves també, Sí, és que és divertidíssim, vull dir, perquè de la manera que funciona tot, de debò, a més, el ser un llibre de tan fàcil lectura convida a tothom, perquè de vegades agafes algun llibre que són totxos. Jo de vegades m'hi trobo, n'hi ha que agafes i no hi ha ni mitja parts. És un llibre allà de 400 pàgines i dius, al final acabes fins al monyo, perquè costa molt de llegir. Aquest no, per les anècdotes divertides que hi poden haver, o no, perquè aquí no tot el que marca és bonic. També diu les pífies que ha fet. És una biografia, la biografia d'una llibreria. Una altra anècdota és que va vendre amb un company seu un llibre que va veure que era història. No, vull dir, no em vull enrotllar gaire més, però li va vendre per 5.000 euros. I un cop el va vendre, perquè el tenia en un catàleg, saps a quan es venia aquell llibre? A 1.000.000 d'euros. Déu-n'hi-do. Et figures? Hauria de ser una joia. Llavors ell, hosti, tot i siguent un entès, no? Una joia. Escolta'm una cosa. I ara ja per acabar, una pregunta que sempre faig quan veniu a recomanar un llibre. Qui te l'ha recomanat a tu, aquest llibre? O com ha anat a parar a les teves mans? Home, estic molt content. Aquest llibre és un regal. Aquell llibre... me'l varen deixar i em va agradar moltíssim. Ja es nota de la manera que ho estic comentant, no? Llavors, la persona que m'ho va fer és un molt bon amic que he fet ara, que viu al carrer i s'està acoplant... O sigui, aquest personatge no és de Castellterçol, però s'hi està... Ha vingut a viure aquí. Sí, molt bé. I ja està al club de lectura, està a les Arrels, està tot arreu. És veí teu, viu al teu carrer. Aquest senyor és el senyor Rafael Andrade. Doncs li donem una salutació des d'aquí. I la veritat que ell, al veure que em havia agradat tant, cosa que és un llibre d'una tirada molt curteta, em sembla, però va aconseguir, va fer mans i mànigues
per aconseguir-lo i Molt me'l bé. va regalar. A més, me'l va dedicar, que estic la mar de content. Molt bé. Doncs ho celebro. Jordi, moltes gràcies per Gràcies haver a tu, vingut. Pilar, i per aguantar-me. No, i portar-nos un llibre interessant i simpàtic. Moltíssim. Molt bé. Us l'aconsello Esperem molt. que sigui una bona recomanació pels nostres oients i que els hi vingui de gust tenir-lo a les mans i llegir-lo. Forma part de la història també de Barcelona i de la vida dels lectors. Gràcies, Jordi. Gràcies, Pilar. Fins la propera. Fins la propera, que espero que sigui aviat. Adéu. Adéu. Llegim o què?